Als Estats Units el recompte tarda dies, però el resultat sol saber-se només unes hores després del tancament dels col·legis. Ara fa 4 anys eren les 9:30 del matí al nostre país quan es va confirmar la victòria de Trump. Thank you. Són els grans mitjans de comunicació els que segueixen el recompte i anuncien el guanyador, encara que el resultat no siga oficial. Una norma no escrita que enguany s'han vist obligats a recordar. Twitter i Facebook, a més, han advertit que no permetran als candidats anunciar la victòria fins que estiga verificada. Per què està passant això? Doncs perquè Trump es nega a aclarir si acceptarà els resultats i, en cas de perdre, si garantirà una transició pacífica. I hope it's going to be a fair election. If it's a fair election, I am 100% on board. But if I see tens of thousands of ballots being manipulated, I can't go along with that. Trump ha anunciat sense proves un suposat frau massiu en el vot per correu. Les denúncies poden retardar el procés i deixar en mans del Tribunal Suprem la proclamació del guanyador. Mentrestant, es reforçarà la presència policial als carrers i no es descarten protestes en la que encara és la primera potència mundial.